La nevera funciona de dues formes. La primera és amb electricitat. Dalt de la nevera teniu un endoll. A continuació aneu a la part inferior de la nevera, gireu la roda i fiqueu la potència al 2. L'altra forma de funcionar és amb gas. Si sortiu per la porta de la cuina a mà esquerra trobareu aquestes bombones. Les obriu, queden obertes quan es veu el dibuix de la flama. Després entreu a la cuina i sota la pica veureu aquesta clau. Per obrir-la l'heu d'apretar i girar. Ha de quedar en el sentit del tub. Després repetiu els mateixos passos, però en comptes de ficar el dibuix de l'electre, heu de ficar el del gas. Apreteu durant 10 segons i apreteu el botó de l'esquerra fins que la ratlleta pugi de l'off a l'on. Si us quedeu sense gas, per canviar la bombona l'heu d'apagar, aixecar la part negra i treure. La canvieu i repetiu el mateix pas. Aixequeu la part negra, encaixeu bé la bombona fins que faci el clic i ja podeu utilitzar-la.